Jo recomanaria que no, que la platja la podem aprofitar per passejar, per caminar o inclús per córrer, però no recomanaria encara fer activitats nàutiques. Ja sé que en algun lloc surt que es pot practicar el surf, que aquí a casa nostra molta gent ve a fer paddle surf i totes aquestes activitats, la vela, la pesca esportiva. Mirem de tenir una mica de paciència, comencem a sortir al carrer, que ja és molt, i si ho fem bé, segurament les coses iran avançant molt més ràpid del que ens podem imaginar ara mateix. La gent ha de poder anar a la platja, que és part del nostre municipi, igual que poden anar a parcs o jardins, no fer ús de mobiliari, diguéssim, de joc de nens, o poden anar a caminar pels boscos o pels camins, o per la Punta de Tordera, o per molts espais que tenim per gaudir. El que sí que havien de preservar és que no tinguessin conductes sedentàries. És a dir, no s'hi estiguessin prenent el sol, no s'estiguessin banyant, no fessin grups. És a dir, una cosa tan senzilla com respectar les normes del desconfinament. Jo diria que el 99% de la ciutadania està complint i que al final el que surt, perquè surt amb xarxes i surt a mitjans de comunicació, aquell altre 1% que és el que fa visible doncs això, aquesta falta de solidaritat, aquesta falta de compromís amb un problema real que el tenim tots. Aquesta falta d'empatia amb la gent que està treballant a primera línia. No hi ha un policia ni un membre de protecció civil per cada ciutadà per estar al darrere, per tant, hem d'apel·lar una vegada més al sentit comú i aquesta responsabilitat que ens caracteritza, el seny, aquest seny català. Vull dir, hem d'apel·lar a això. No podem ser uns policies dels altres ni els policies de balcó, és a dir, cadascú ha de tenir ben clar quina és la situació que tenim en aquests moments i apel·lant a aquesta responsabilitat i a aquest sentit comú, tirar endavant.